de venda del que és novel·la, però si és que entrem en qüestió d'assaig, jo he arribat a pagar 60 i 70 euros per assajos de 200 pàgines, 250 pàgines, vull dir, clar, és que la cultura, l'accés a la cultura, jo no sé si l'e-book, això ens hauria d'explicar un editor, i l'e-book abaratirà molt el producte i d'alguna manera, però crec que de moment la lectura electrònica aquí a Espanya jo de moment no veig a tanta gent amb l'e-book regularitzat, no? Sí que te'n vas als Estats Units i veus a la gent ja tothom llegint electrònicament, però penso que aquí a Espanya, a part que el producte del llibre, el que diu l'Agustí, no? L'olor que fa el llibre, tenir-lo entre mans, veure el producte físic sobre la taula, suposo que això ho haurem de canviar, però... Un parell de coses només sobre l'e-book. Deies que no hi ha gaire gent. L'objectiu d'aquest any seria arribar a l'1%, a l'1% de quota de mercat, allò que es diu quota de mercat, i ja torna a sortir la paraula aquesta horrorosa, això d'entrada. I una altra cosa que m'he notat, perquè jo crec que no hi ha mercat d'ocasió de llibre més gran, autèntic tràfic semiclandestí, que els d'exemplars antics de la Cua de Palla. És brutal. Sí o no? Sí. És brutal a tot arreu. Ara fins i tot fa unes setmanes que davant dels cinemes Verdi s'ha instal·lat un venedor de llibres d'ocasió. Jo ja li he dit que només porti la col·lecció de la Cua de Palla, perquè són els que ven i, pobre home, va carregat. A part, esclar, s'ha situat allà davant dels Verdi, saps? Coneix la cantonada que ha de fer, saps? Però això sempre, i a la Setmana del Llibre Antic i d'Ocasió també els llibres de la Cua de Palla van que volen. Vull dir que alguna cosa deu ser. Evidentment, no és que vulgui riure-li les gràcies, però la veritat, i tot i que el sistema de lectura pública de Catalunya té un funcionament una mica esquizofrènic, però si no fos per les biblioteques, molts no podríem llegir segons quins llibres, perquè o simplement no es troben o alguns tenen uns preus ridículament exorbitants pel que donen a dintre després. I a més, jo encara també voldria insistir en el tema de les traduccions. Penso que és un tema molt interessant. A veure, el problema de les traduccions és que veiem com grans clàssics de la novel·la negra, Hammett, Chandler, grans clàssics, que això ja ningú qüestiona que són importantíssims, els estem llegint amb traduccions de fa 50 i 60 anys. Això no passaria amb cap altre gran clàssic de la literatura. És a dir, quan algú es considera que és un clàssic, se'l va traduint periòdicament perquè les societats canvien, la llengua canvia, i la societat que rep aquest clàssic ha de fer servir un llenguatge nou. I llavors això és una cosa que no passa només en català, passa en català i en castellà. Ens trobem que tothom redita traduccions de les traduccions en català, per exemple, de la Cua de Palla, d'en Pedrolo, d'en Tassis, d'en Vallverdú, que en aquell moment van ser importantíssimes, que gràcies a aquestes traduccions nosaltres vam poder començar a llegir novel·la negra en català, que les primeres productores que van fer cinema negre en català van tenir un llenguatge que podíem fer parlar, que quan va sortir TV3 i van doblar pel·lícules, gràcies a aquest llenguatge vam poder sentir el Humphrey Bogart parlant en català. Però això s'ha d'anar adequant, de la mateixa manera que les expressions que podíem fer servir als anys 80 ara són absolutament obsoletes i n'hi ha de noves, i d'aquí 20 anys les d'ara seran obsoletes. Amb les traduccions es passa. I llavors, a veure, això és una crida als editors. Tradueixin els clàssics, si us plau. Hi havia algun torn, alguna pregunta més? Ja sé que sona molt el programa de televisió, però ha quedat com un clàssic també. Hola, enhorabona per la iniciativa. Jo crec que aportarà moltes més coses positives que els possibles desavantatges que pot tenir. És veritat que des del punt de vista dels que publiquem llibres, tot això de les col·leccions o no col·leccions, el merder el trobes a les llibreries, que de vegades et situen en l'apartat de novel·la negra, de vegades no, de vegades vas a buscar el llibre d'un col·lega que saps que la novel·la hi ha de ser però no saps on buscar-lo.
Però bueno, aquestes coses... És veritat que una col·lecció amb això pot ajudar a tenir una visió més de conjunt del que s'està fent en el país. Jo volia comentar una cosa que ha dit l'Agustí fa ja estona, que és quan ha dit que era important això de tenir una col·lecció en un català normatiu i fresc. Jo només vull demanar una cosa, que és que, és a dir, a mi el que em preocupa és que a partir d'una col·lecció s'imposin unes normes editorials del que es pot dir i no es pot dir en català. I jo aquí sí que us demano que, sisplau, deixeu llibertat als escriptors perquè facin l'ús del català que considerin que han de fer. És a dir, perquè a més no totes les novel·les negres són iguals, no tots els personatges tenen els mateixos registres, i si un escriptor vol escriure d'una manera més noucentista, per entendre'ns, i en un català magníficament correcte i té tot el dret, però trobo que també els autors que aposten per una llengua que fins i tot a vegades incorpora expressions que en català no són correctes des del punt de vista normatiu, doncs que les puguem fer servir sense que les haguem de posar en cursiva o se'ns digui que això no es pot publicar perquè no és català o no és bon català. I des d'aquest punt de vista també crec que cal fer una pedagogia en els lectors i els crítics literaris, que durant molt de temps s'han dedicat a explicar que això de la novel·la negra era una cosa absolutament menor, que aquí el que s'havia de fer era la gran literatura, perquè ja se sap, els catalans són poquets i per tant el que hem de tendir és a l'excel·lència i no sé què, i ara això està canviant, perquè hi ha aquest boom de la novel·la negra, s'està veient que hi ha autors boníssims, en fi, i per tant això està canviant, però també des del punt de vista del lector crec que cal fer aquesta pedagogia i també cal explicar que la literatura no és només un curs de llengua. Escriure bon català s'aprèn a l'escola o s'aprèn d'una altra manera, però que en la literatura el lector no s'ha d'enfadar si per exemple troba que un personatge considera que una cosa és poc trendy i no ho posem en cursiva. Saps què vull dir? Perquè les novel·les on cada cosa que no és català han d'anar en cursiva, a mi com a lectora em fan molt mala vista. Només volia demanar això, que tingueu en compte aquesta consideració. Àlex? O Agustí? No puc estar, com no podia ser de cap més manera, menys d'acord amb tu. Diré més. Hem de reconstruir el llenguatge de carrer fresc i jo deixo pels filòlegs la norma. Si la novel·la negra ha de tenir una característica que és reflexar la realitat del carrer, afegint-hi que l'idioma és una cosa viva que canvia constantment, doncs no puc estar menys d'acord amb tu. És a dir, com en tantes altres coses, els catalans fa 300 anys que hem perdut el record de governar, del que significa el poder, les institucions i del que significa l'idioma, la parla policial. I aquí podem furgar la ferida. Les transmissions en ràdio dels cossos policials de Catalunya es fan impecablement en català. L'idioma de relació personal de tots els policies de Catalunya amb un 99% és el castellà. I això pot agradar més o pot agradar menys, però és el que hi ha. No és el meu cas, però sí que és cert, i acabo, deixo l'Àlex, que jo que enguanyo la vida amb les normes m'encanta saltar-me-les i sóc un autèntic expert. Com reflexes el que es parla al carrer? Com reflexes en català la vida interior d'una comissaria, del delinqüent? Si has de reflexar la realitat, ens agradi o no ens agradi, per això jo abans deia, això que som un país, ens ho creiem o no ens ho creiem? La policia que tenim, ens la creiem o no ens la creiem? Doncs has de reflexar el que hi ha. I el que hi ha, en el meu cas penso que, desgraciadament, no és massa català i molt menys català normatiu. Per tant, estic totalment d'acord amb tu. Ja callo que no vull avorrir tampoc a ningú. Jo simplement el comentari de la Teresa hi estic totalment d'acord. Crec que s'ha de veure aquesta
versatilitat dels escriptors i de tots els registres, i això es va mantenir amb el Pau Vidal, quan va fer Culers Morts, i amb l'Agustí Bahí. Per exemple, a mi una de les coses que m'agrada més quan la nit mata el dia és precisament que el que em fa creïble la novel·la és el doble ús de la doble llengua, no? Evidentment, això penso que al Paco Camarasa, que avui no hi és, li vull proposar que ja deixi de potser fer taules catalanes i castellanes. Aquesta jo crec que seria una gran qüestió. Si llegim la novel·la del Zanon, doncs penso que ajuntar-te tu amb l'Agustí, amb el Zanon, amb el David Hall, és a dir, amb gent que escriu novel·la negra o que ha ambientat novel·la negra a Barcelona, pot ser més interessant deixar la banda lingüística i començar a tocar una mica tots escriuen novel·la de Barcelona, no? I a mi això m'interessa molt més, aquesta barreja, perquè en el fons vivim a la societat que vivim el bilingüisme que vivim i per tant això em sembla interessantíssim. Sí. Jo penso que els catalans en molts aspectes ens hauríem de començar a comportar sense tants complexos i tantes manies i viure qui som i com som. Jo no parlo un borrell d'anglès, soc fill del meu temps i el general Franco va considerar que jo havia d'aprendre francès, tampoc el parlo, però això ja és un problema del meu coeficient intel·lectual. Però jo estic segur que si ara parléssim anglès normatiu après aquí i ens anéssim a Nova York amb una comissaria de policia el dia a dia, no entendríem un borrall i d'això no en fa un problema a ningú. I jo estic segur que si ens anéssim a Nova York al carrer on hi ha tots els quincorros i parléssim un anglès d'Oxford, es pensarien que som tibetans i que parlem tibetà. Vull dir que jo penso que la realitat és la que és i això no penso, no porta una càrrega ideològica. No és pas aquí que has de defensar els valors del teu país. En qualsevol cas, tu reflexes el que hi ha al carrer i el teu país i el que significa per tu el teu país ho has d'anar a defensar en altres llocs, al Congrés de Diputats o al Parlament de Catalunya a l'hora de votar. A favor de la Teresa només diré que en nom del Gremi dels Curts de Vista s'hauria de foragitar dels llibres la cursiva. És horrorosa per llegir, oi que sí? I amb això que deia l'Agustí, convido, per exemple, alguns estudiants que hi hagi aquí a que vegin amb la versió original algun capítol de The Wire, no? Per no dir de Canción Triste, de Hill Street Blues, perquè potser és més difícil de trobar avui en dia. I el Sherlock, que l'estan fent ara a Antena 3. Sí. Farem una última intervenció i anirem passant, que ja és aquella hora que comencen a raucar l'estómac, oi? Algú més vol fer alguna intervenció? Esteu fonamentalment d'acord o fonamentalment en desacord? Cosa que és bona, termes mitjos no cal. Doncs bé, si ningú més vol dir res, per part meva, en nom de la Facultat de Comunicació Blanquerna i de l'organització de BC Negra, agrair-vos la vostra presència, recordar-vos dues coses, ara és el taulell d'anuncis. Primer, que pels que no conegueu la Cua de Palla, aquí fora al vestíbul hi ha una mostra de les portades del que va ser la col·lecció. Aquestes portades també estan reproduïdes en aquest llibre, La Cua de Palla, retrat en groc i negre del Jordi Canal i l'Àlex Martín. Les podeu veure no només avui, sinó la resta de la setmana, i que demà passat hi haurà una altra taula rodona en aquest mateix espai, a les 12 del migdia també, en la qual, a partir, diria jo, de les portades de La Cua de Palla, aprofitarem per parlar de Jordi Fornes, que va néixer l'any 1927 i que dissortadament va morir les últimes setmanes de l'any passat. Probablement aquesta portada va ser el seu últim treball. Ell no només era l'autor de les portades de La Cua de Palla, jo crec que és el pare del disseny modern, del disseny contemporani, aquí a Catalunya. I per parlar de Jordi Fornes, alguns potser no el recordeu de La Cua de Palla, alguns potser, per exemple, el recordeu de les portades dels discos Edixa, d'aquells primers discos de la Feliu, unes portades que tenien un punt cubista que jo el trobo radicalment contemporani. Per parlar de tot això, no estaré jo, que no en tinc ni idea, sinó que hi serà en Josep Rom, un dels vicedegans d'aquesta facultat, en Claret Serrahima, dissenyador gràfic i comunicador, segons es reivindica ell, evidentment, perquè el disseny gràfic és comunicació, Premi Nacional de Disseny,
i un savi entre els savis d'aquestes coses, en Daniel Giral Miracle. Per tant, doncs, us citem amb negre i groc, en aquest cas de les portades de Cua de Palla, dijous d'aquesta setmana, demà passat, aquí mateix a les 12 del migdia. Moltíssimes gràcies, bona tarda.